Soc el Víctor, el professor de funcionament de l'empresa de disseny de models de negoci de Formació Miró, i us presentaré aquest exercici de l'exercici 1 de juny 2023, on ens trobàvem amb un supòsit d'amortització. Tant el punt mort com el balanç, nosaltres hem hagut d'aprendre com funciona l'amortització, que és que en la compra o l'adquisició d'un immobilitzat dividim el seu cost en els anys que durarà aquest immobilitzat. Llavors, sempre tindrem tant el valor total com els anys que durarà aquest immobilitzat. En aquest apartat, el que ens va demanar era la cosa contrària. És a dir, en lloc de donar-nos el valor total i els anys, ens deia que durant un seguit d'anys havia amortitzat un total de 24.000 euros. Llavors, nosaltres hem de suposar sempre a la seva activitat que l'amortització és la mateixa durant tots els anys, perquè si no, no ho podríem calcular. Ens diu que cada any són 8.000 euros d'amortització i que en total fins ara hem acumulat 24.000. Per tant, l'únic que hem de fer és una divisió del total que hem acumulat, que són 24.000, entre els 8.000 que acumulem cada any, per a poder tenir el total d'anys que han passat des del que el vam comprar. Llavors, el resultat d'aquesta divisió serà 3 anys, que és el temps que recupera, que ha passat fins que ha amortitzat 24.000 euros en total de la propietat industrial, que és l'immobilitzat que tenim en aquest enunciat. Per tant, la solució és simplement han passat 3 anys des que va adquirir la propietat industrial. En aquest exercici tenim una situació de payback una mica diferent a la que ens solem trobar al dia de l'examen. Aquí la solució ja la tenim, però ens demana quin és el flux de caixa en cada any per poder trobar aquest payback. És a dir, el projecte d'inversió recuperarà els diners en un període determinat que ja hem proporcionat l'anunciat, però hem de trobar els diners que recupera cada any per poder recuperar en aquest termini preestablert. En el primer any em demana un desemborsament inicial de 400.000, igual que tots els projectes, però només ha recuperat 180.000. Per tant, durant l'any 3 hem de recuperar tota la resta. Per què? Perquè necessitem que en 3 anys hagi recuperat tots els diners. Per tant, no hem de fer cap càlcul extra, simplement una equació de primer grau. Per tant, haurem de fer un càlcul que serà menys 400.000 més els fluxos de caixa nets fins al punt en el que estem, que són 100.000 i 80.000, i això em donarà un total de menys 220.000. Com em tinc que la X és el flux de caixa net de l'any 3, aquesta X serà tot el que sumi 220.000. Per tant, la X acabarà sent 220.000. Per què? Perquè el tercer any recupero tota la inversió que em falta, que en aquest punt és de 220.000 euros. Seguim amb el punt següent, que és el de Plató. Nosaltres tenim el mateix desemborsament inicial i tenim dos diferents fluxos de caixa nets que comparats amb l'anterior. En aquest cas tenim menys 400.000, que és el mateix, més dos desemborsaments de 150.000 euros. Amb aquests dos desemborsaments ens segueix faltant 100.000 euros. Aquests 100.000 euros em diu que els recupero durant el tercer any, però en aquest cas el payback és 2 anys i mig. No confondre que 2,5 anys no són 2 anys i 5 mesos, sinó que són 2 anys i mig, és a dir, i 6 mesos. Com aquí em sobrarà la meitat de l'any, no és que guanyi el que em falta, que són 100.000 euros, sinó que els 100.000 euros els recupero en 6 mesos. Per tant, la resposta serà el doble del que em fa falta. Aquest és el cas més difícil. Per tant, si 100.000 euros fossin tot l'any, recuperaria en 3 anys. Però com això ho recupero en només 6 mesos, el flux de caixa net l'hauré de multiplicar per 2. I per tant, serà 200.000 euros. I l'últim any em diu que recupero en 2 anys. Per tant, el primer any tinc el mateix desemborsament inicial que fins ara, però el primer flux de caixa net només és de 100.000 euros. Per tant, el segon any he de recuperar tota la diferència, que serien menys 300.000 euros. Com he de recuperar-los, almenys passa a ser positiu, perquè aquesta és la situació en la que em trobo ara mateix. Com recupero 300.000 euros, arribaré fins a 0. Per tant, aquí la diferència seria 300.000.
En aquest exercici ens trobem amb una situació de variació d'existències comercials. A l'enunciat em proporciona tant el número d'existències comercials a 31 de desembre, és a dir, que són les finals, com la variació durant l'any, que em diu que hi ha hagut una variació positiva de 5.000. Per tant, què em suposa que existeixi un saldo creditor? Doncs que al final d'any tinc 5.000 unitats més que a principis d'any. És a dir, ha incrementat el nombre d'existències comercials en 5.000 unitats. Quina és la pregunta que em formula en aquest apartat? Quin és el número d'existències inicials? És a dir, a l'1 de gener d'aquest any, quantes existències tenia? Sí? Llavors, hem de plantejar una equació de primer grau. Si al final de tot, és a dir, a 31 de desembre tenim una variació de 5.000, durant l'any hi ha hagut un canvi de 5.000. Per tant, entre les que teníem al final, que són 15.000, i les que teníem al principi, que és el número que no sabem, hi ha una diferència de 5.000. Si aquí aïllem, passem la x a l'altra banda en positiu i el 5.000 a l'altra banda en negatiu, ens quedaria 15.000 menys 5.000 seria la x. Per tant, les existències inicials serien 10.000 euros. Sí?